Benvinguts a aquesta ponència de la secció de Ciències i Tecnologia de l'Institut d'Estudis Catalans. Intervindran 5 veus i 2 barítones. Avui tenim la gran sort de poder presentar 2 exemplars de barítona per a cobla fets en èpoques i per mètodes ben diferents, tot i que les dues són fruit dels desitjos de la Mot de Grignon d'incloure aquest instrument a la cobla. Un és l'exemplar dels anys 20 del segle passat, amb marca Casa Jiménez, dissenyat, sens dubte, pel mètode artesanal, l'únic existent a l'època. Va pertànyer a Robert Renart, membre de la banda municipal de Barcelona i segon tenora de la Cobla Barcelona. La recent descoberta d'aquest instrument pel grup d'estudiosos de la Cobla i el seu entorn, format per la Núria Bonet, l'Albert Fontelles i en Jaume Nonell, ha estat el desencadenant d'aquest acte d'avui. S'hi refereixen els 3 primers apartats. L'altre és un exemplar... L'altre és un exemplar del model de barítona dissenyat en mètode científic per l'Institut d'Estudis Catalans. Tot va començar amb la celebració dels 150 anys de la tenora de Turon, difosa per Pep Ventura, que va propiciar reunions d'instrumentistes i altres persones de l'àmbit de la cobla per concretar les millores desitjables a la tenora. Jo havia dirigit la recerca d'acústica musical de la tenora des dels anys 70, i com a enginyer i empordanès vaig veure clar que havia arribat el moment d'aplicar els coneixements físics adquirits al redisseny en base científica de la tenora. L'IEC ho va patrocinar, i l'èxit obtingut és el que ens va portar al disseny de la barítona. Amb la barítona, però, la situació era ben diferent. No disposàvem de cap exemplar de partida. Teníem notícia de la dels anys 20, però se li havia ben perdut la pista. Vam aplicar el mètode de disseny científic partint de zero, com exposaré a l'apartat 4, juntament amb en Jordi Campos, que va participar en el projecte i avui farà sonar els 2 exemplars de barítona. I a propòsit del nom de l'instrument, el catàleg de Casa Jiménez és un baríton, i al llarg del projecte de l'IEC també n'hi varen dir baríton, per l'alternança tible masculí, tenora femení o violí, viola, violoncel. Però els instrumentistes ho van tenir clar des del primer moment, barítona. El gènere dels instruments musicals és del tot impredictible. I passo la paraula a l'Albert, que es posarà al primer apartat, la cobla en l'àmbit simfònic. Bé, en primer lloc... Sí, en primer lloc agrair a la secció de Ciències i Tecnologia de l'Institut d'Estudis Catalans, especialment al doctor Joaquim Agulló, per convidar-nos en aquesta sessió acadèmica, que sempre és un plaer estar en aquesta casa. Bé, fa uns 3 anys doncs, que estàvem fent un estudi a l'entorn de la Cobla Barcelona i juntament amb el doctor Joaquim Rabasseda vam decidir dedicar un capítol, concretament el tercer, a les audicions que la Cobla Barcelona doncs, havia fet amb autoritats musicals doncs, que durant aquella dècada de 1920 visitaven Barcelona, entre els quals s'incloien doncs, Richard Strauss, Igor Stravinsky, Manuel de Falla, Béla Bartók, no? I vam decidir posar el focus molt concretament en el cas d'Igor Stravinsky i Manuel de Falla. Durant aquest estudi vam comprovar que el músic doncs, tenia molt interès en tot allò que envoltava la cobla de la sardana. De fet, Falla va assistir a molts concerts a la cobla Barcelona. Fins i tot va demanar a la cobla que escrivissin una obra, va demanar a la cobla Barcelona que escrivís, que Falla escrivís alguna obra, cosa que tampoc va fer. I fins i tot sabem que tenia la voluntat d'incloure els instruments de la cobla, la sonoritat dels instruments de la cobla, Atlàntida, cosa doncs, que tampoc fa, no? Perquè es mor i l'obra està inacabada. I bé, fent recerca doncs, sobre aquest cas, vam localitzar una notícia en un diari del novembre de 1931, on explica que Falla assisteix al Palau de Belles Arts de Barcelona per observar els instruments de la cobla dins a una agrupació simfònica, en aquest cas doncs, la banda municipal. De fet, aquí veuen projectat doncs, aquesta notícia, diu Falla descubre en Barcelona la família de les xirimilles. Bueno, Falla ja els coneixia, és a dir, Falla ja havia anat a concerts de la cobla Barcelona, ja coneixia aquests instruments,
I aquí veiem doncs, el senyor Renard, que avui tenim a la família aquí que ens ha vingut a veure i que també és un plaer estar aquí, que hagin vingut. També familiars de la Mot de Grignon, que també surt a la imatge, perquè aquí veiem el tenorista, és en Robert Renard, si no m'equivoco. El tiple sembla ser Jordi León, que és en Nando Blanc, eh que sí? L'han posat al revés, l'han invertit. I el Palau de Belles Arts, que després veurem una foto molt, molt entranyable, doncs veiem a Luis Góngora, gran crític de l'època, al costat Manuel de Falla, tot pinxo, i al costat doncs, Joan Lamot de Grignon, doncs, que estan aquí presidint amb tota la banda a darrere. No? Sembla ser que Falla doncs, va aprendre notacions d'aquests instruments per amb aquesta voluntat d'incloure l'Atlàntida i vam trobar això. Al final doncs, apareix de cop una fotografia d'aquest intèrpret, que també és Robert Renard, i que també està al revés, està invertida la imatge, i bé, és el que passa quan fa recerca, apareixen línies d'investigació molt curioses, de dir, mira, m'agradaria estirar el fil, però ara no puc, ho deixo dins del calaix. No, però la recerca era sobre Falla, en cap cas de la barítona. En aquell moment doncs, vaig facilitar aquest document al Jaume Nonell, que en aquell temps doncs, em va ajudar molt, amic, em va ajudar molt durant la confecció de la tesi, també la Núria Bonet, experta en aquests instruments, i al cap d'uns anys doncs, vaig dir, això, bueno, vaig proposar dir que això hauríem d'estudiar a veure què va passar exactament amb aquests instruments. No? Bé, per entrar ja en matèria, hem de diferenciar dos fenòmens diferents, però paral·lels en el moment, que van ocórrer durant la primera dècada del segle XX. Per una banda, la consolidació de la cobla en les sales de concert, això és un fenomen, i per altra banda, la inclusió d'alguns instruments de la cobla, com la tenora o el tiple, en agrupacions orquestrals, com una banda o una orquestra sinfònica. En el primer estadi, hem d'entendre que durant el primer terç d'aquest segle XX, doncs Barcelona va veure sorgir un conjunt d'iniciatives impulsades per grups socials doncs, que tenien un objectiu, que era situar la cobla a les sales de concert. Aquest fenomen doncs, ja havia passat amb altres agrupacions no? similars, com per exemple les bandes de vent. Aquí es comencen a organitzar concursos de composició que fomenten el rigor entre els compositors. Per altra banda, es programen aquestes obres guardonades en cicles de concert, que això posiciona la cobla en auditoris, tot plegat aquest ventall, podem dir ideològic, de pràctiques musicals doncs, que promovien en el moment la transformació del concepte sardana i ampliaven doncs, les possibilitats expressives de la cobla amb un repertori més o menys lliure, no proper als repertoris cambrístics simfònics. De fet, la cobla Barcelona es funda l'any 1922 amb l'objectiu d'especialitzar-se en la música per a cobla de concert i de consolidar aquesta visió d'agrupació musical entesa en tant que formació orquestral. No? Aquí veiem aquesta magnífica imatge de 1924, més o menys és mesos abans d'aquest famós concert que van oferir a Igor Stravinsky. Aquí ja no hi ha Robert Renard, el segon tenora, però sí que veiem l'Albert Martí, que és el primer tenora, el que és una mica més alt. I bé, una cobla que s'especialitza en música de cambra i música simfònica doncs ha de buscar solucions per combatre les deficiències d'aquests instruments. No? Això ho explicarà molt bé la Núria. D'una forma paral·lela a aquest estadi, doncs arribem a aquest segon fenomen doncs, on compositors que durant el primer terç del segle XX decideixen incorporar el so dels instruments a la cobla a agrupacions orquestrals com una orquestra simfònica o una banda. No? Un cas curiós és la tragèdia lírica Elio Gabal, de Deodat de Severac, doncs estrenada a l'Arenes de Béziers el 1910, una obra per a orquestra simfònica que inclou dos tiples i dues tenores i que va assolir un gran èxit en el moment a França, amb elogis de compositors com Saint-Saëns, Debussy, Fauré, que hi van assistir. Aquí veiem en aquestes imatges, a l'esquerra, doncs veiem aquest escenari tan interessant de teatre a la natura, que després potser la Viola d'Or d'Enric Morera ve a ser una còpia una mica d'aquest escenari a la natura, i a la dreta veiem aquesta imatge doncs, de Deodat de Severac amb els músics de Ceret, que són els que van participar en aquesta orquestra simfònica, doncs, on ja incloia aquesta sonoritat del tiple. No? De fet, anecdòticament, Deodat de Severac ho explica Francesc Pujol. Francesc Pujol envia una carta, que bé que heu fet això, felicitats, quina gran obra que heu fet, i fins i tot Deodat de Severac va a Palafrugell perquè necessita conèixer Garreta. Té una necessitat de conèixer aquest gran músic. Per tant, Deodat transmet aquesta idea del timbre, diguem, a Catalunya. No? Curiós, al cap d'un any, primera vegada que s'interpreta la missa en si menor de Bach, que de fet la van interpretar i al Palau una altra vegada, l'any 1911, Orfeo Català, Albert
Albert Seiser, Millet i Pujol decideixen afegir dos tiples en aquesta plantilla orquestral per doblar els oboès. Pujol envia una carta d'Eodat i diu l'efecte va ser meravellós, o sigui que realment també es van incloure tiples en aquí, no? Bé, sens dubte, una de les institucions que més ha consolidat, diguem, aquest fenomen, no? És a dir, establir la sonoritat dels instruments de la cobla en una agrupació orquestral, és la Banda Municipal de Barcelona. Aquí la tenim, de fet, dirigida pel mestre Joan de la Mot de Grignon, al Palau de Belles Arts, magnífic edifici. I bé, al desembre de 1921, la Mot de Grignon decideix incloure un tiple i dues tenores a la plantilla de la formació, amb l'objectiu d'ampliar la paleta de colors, no, sonors, i consegüentment aconseguir més recursos de timbres en determinats passatges. Aquest fet, òbviament, va ocasionar, doncs, desencadenar tot de composicions, transcripcions per a banda que incloien aquests instruments. Cal destacar que la Mot, a banda d'incloure la sonoritat del tiple de la tenora en obres d'autors catalans i sardanes, doncs, també va incloure aquests instruments en obres d'autors europeus, com Tchaikovsky, Wagner, etc. Hem trobat papers per aquests instruments. I és que la fusió de gèneres i timbres en aquella època era una acció fomentada. L'any 1921, Joan Lamot de Grignon, doncs, ja va estrenar amb l'Orquestra Simfònica de Barcelona la suite empordanesa, suite en sol, de Juli Garreta, doncs, una obra per a orquestra simfònica que incloïa un flabiol i dues tenores, que va ser premiada en un concurs de la Festa de la Música Catalana. Veiem a l'esquerra, doncs, aquesta partitura de la suite en sol de Garreta, i a la dreta, doncs, Pau Casals assajant amb l'orquestra Pau Casals. I és que l'orquestra Pau Casals, fundada el 1920, també va incorporar la sonoritat de la tenora i el tiple en composicions simfòniques, no? Ja a mode delegat final d'aquesta primera part, hem d'entendre, doncs, durant aquest primer terç del 20, el timbre dels instruments de la cobla es consoliden en aquests contextos de la música simfònica de cambra, ja sigui dins la cobla o sigui en la plantilla d'una agrupació orquestral, dos camins diferents. Sigui com sigui, aquests instruments de cobla entren a la sala de concerts i porten amb ells una gran quantitat de reptes tècnics i sonors que s'han de resoldre, perquè si han d'interpretar aquest tipus de música, aquests instruments s'han de perfeccionar. Aquest segon fenomen, el del timbre de la cobla en les agrupacions orquestrals, serà el context que veurà néixer la barítona de 1929. Núria, aquí vindries tu en la teva segona part de l'evolució. A veure, doncs, el desenvolupament de la tenora i el tiple reflecteix aquesta tensió entre els seus orígens tradicionals i l'impuls continu cap a un repertori més ambiciós, simfònic i cambrístic. En termes organològics, tots dos instruments són instruments cònics, amb llengüeta doble, que pertanyen a la família de xeremies. Tenen claus i la tenora té una campana metàl·lica. L'invenció comunament s'atribueix a Andreu Turón. Segons Enric Francès, va presentar el seu nou tenor oboè a la Societat Agricole Scientifique Pyrénées Orientale de Perpinyà el 23 de desembre de 1849. Va intentar sense èxit vendre el seu invent a l'exèrcit francès. Afortunadament, Pep Ventura li va encarregar suposadament una tenora el 1850, popularitzant-la així com a solista a la cobla. Turón va produir una tenora amb claus millorades i una campana metàl·lica que es va convertir en un prototip de molts instruments futurs, instruments d'Enric Catroi, Sol de Vila, Pere Llantà, etc. No obstant això, altres lutiers construïen instruments similars a Perpinyà a la mateixa època, cap al 1850. Entre ells, Brisillac i el seu propi pare, Valentín Turón, sabem que construïen instruments similars. Els instruments són generalment potser una mica més primitius, però segueixen sent tenores. Podem dir, doncs, que Turón potser no va inventar la tenora, però que va dur a terme millores que van donar lloc a un instrument tal com el coneixem. L'invenció del tiple potser està també menys documentada, però també s'atribueix a Turón, i cal suposar que altres lutiers van intentar modernitzar el tiple també. En qualsevol cas, la tenora i el tiple es van desenvolupar a partir de xeremies populars que ja estan en procés de millora i de mecanització a mitjans del segle XIX.
i la voluntat de lutiers i de músics de cobla de millorar aquests instruments és una constant en la història de la tenora i el tible. I no penso parlar més d'Andreu Turón. Vull passar a l'any 1929, que és molt interessant aquest context i el context del desenvolupament d'aquests instruments i de la invenció de la barítona. Figures tal com Joan Lamot de Grignon, Albert Manyac, Joan Fabra, Josep Baró Güell i Josep Coll, tots identifiquen problemes tècnics d'aquests instruments i proposen solucions al voltant del 1929. Aquí tenim Joan Lamot de Grignon, que ja feia uns anys que buscava introduir la tenora i el tible en l'àmbit simfònic, i l'any 29 dona la següent opinió en un anunci promovent els nous instruments a Casa Jiménez. Diu, el tible i les tenores que ha construït per encàrrec meu per la banda municipal a l'intel·ligent instrumentalista Don José Jiménez Carrión ha solucionat els diversos problemes que cada moment sortien a l'intentar utilitzar aquests instruments en les meves partitures a causa de la deficiència tècnica dels mateixos, motivada pel rudimentari de la seva fabricació. A la mateixa dècada, el tenorista Albert Manyac, que havia col·laborat amb Deodat de Severac, explica també que els instruments de cobla encara no havien conegut les mateixes millores que el clarinet i el saxòfon i es troben encara en un estat rústic. Interessant ahir també l'idea del clarinet i el saxòfon. El 1929, el constructor gironí Joan Fabra Vicens va presentar dues patents que proposen millores per a la construcció dels instruments denominats tibles i tenores. En aquestes patents explica que la construcció tradicional dels instruments pateix algunes deficiències degudes a la construcció del cos cònic en dues parts. I ell proposa tibles i tenores amb cossos d'una sola peça, que potser ho pot veure, que estan fets d'una sola peça amb una campana. Els dos instruments també, també tenen un sistema de claus prou interessant i són molt lleugers. Aquests dos instruments estan a la Universitat d'Oxford i val la pena tocar-los. Lluís Albert considera Fabra com un luthier de la mateixa talla que Turón per la seva introducció de sistemes de claus Böhm. I aquests instruments són significatius perquè semblen ser les úniques patents registrades per a tenora i tible que coneixem. Cal esmentar, evidentment, la tenora metàl·lica que Josep Coll va estrenar el 1931 i que actualment es conserva al Museu d'Història de Girona. En el seu mètode per a tenora i tible de 1933 explica que la construcció de les tenores patia d'una manca de lògica que impera en llur construcció deficient i rudimentària. Tenen el so dels tres registres desequilibrat. Els greus són massa amples i els aguts massa grossos en comparació amb els mitjos. I ell proposava la tenora metàl·lica. I finalment, el tenorista Josep Baró Güell, gironí, tenia ambicions també de millorar la tenora i el tible l'any 1929. I sabem que va encarregar instruments perfeccionats per la casa sobre què és de Girona i els va encarregar a l'empresa d'instruments italiana Rampone. El diari de Girona ho explicava el desembre de 1930. L'exposició d'instruments regionals antics que anunciava la nostra última edició s'inaugurarà passades aquestes festes en el Saló de Música de la Casa Sobrequès. En l'acte inaugural donarà una conferència sobre aquests el mestre Baró Güell. En aquesta exposició es donarà a conèixer la tenora, que acaba de construir una casa estrangera, Rampone, la qual, ha jutjat per als tècnics, es tracta d'un instrument que reuneix tots els elements de perfecció. Les modificacions introduïdes són el fruit d'un estudi tècnic analític que va fer el mateix Baró Güell. És important la Rampone perquè probablement va ser qui va construir la barítona a càrrec de Joan Lamot de Grignon i la Casa Jiménez. Un exemple d'una tenora perfeccionada d'aquestes que explica Josep Baró Güell es troba avui en dia al Museu de la Música de Barcelona i és aquesta tenora Omnifon. Té un sistema de claus Böhm molt semblant al d'un saxòfon, per exemple. Veiem, doncs, tots aquests exemples, que els músics de cobles i constructors d'instruments dels anys 20 i 30 consideraven que els instruments requerien algunes millores i oferien diverses solucions. En part, això explica per la introducció de la cobla i dels seus instruments a l'àmbit simfònic. Conseqüentment,
la banda municipal de Barcelona també va buscar ampliar la família de les xeremies per crear una família orquestral completa. Doncs aquest és el context en el que porta a la invenció de la barítona. Així, a inicis de la dècada de 1930, comencen a aparèixer articles en alguns diaris, com el diari Ahora, que hem vist aquesta fotografia, i també un anunci a la Gaceta Musical, que és aquest d'aquí, que anuncien aquesta invenció doncs, de la barítona, una xeremia barítona parenta de la tenora i el tiple. En el moment en què Joan Lamot de Grignon doncs, rep a Manuel de Falla, en aquest assaig de la banda municipal, ell mateix, que és aquest anunci d'aquí, explica, doncs, he volgut, diu Lamot de Grignon, he volgut elevar la categoria estètica de les xeremies, parents directes de la gaita, que a Catalunya s'anomena sac de gemecs. Vaig fer el mateix amb la dolçaina valenciana, aplicant a la tenora i al tiple els avenços de la tècnica instrumental per facilitar l'execució de determinats passatges, però sense atribuir-los possibilitats de virtuosisme. També vaig completar la família de xirimies, creant el baríton i el baix, aquest últim en procés de construcció, per completar la sonoritat d'aquesta família instrumental. Cal recordar que el 1921, Joan Lamot de Grignon va decidir incloure dues tenores i un tiple a la plantilla de la banda i que anys més tard encarrega una barítona a Casa Jiménez. Tot fa pensar que aquest instrument, tot i portar l'estampa de Casa Jiménez, va ser construït per Rampone, ja que un gran nombre de tenores i tiples perfeccionats provenien d'aquesta empresa, que subministrava altres instruments tant a la banda municipal de Barcelona com a l'orquestra Pau Casals. El sistema de claus de la barítona Casa Jiménez és idèntic al de les tenores i els tiples de fabricació Rampone. També és molt probable que la barítona fos estrenada durant un concert celebrat a la plaça de Sant Jaume de Barcelona el 1930. Així ho va explicar anys més tard Joan Lamot de Grignon en una conferència, tot dient: vaig enfocar la possibilitat de fer fabricar una xeremia que correspongués exactament a la vuitena inferior del tiple i una altra que sonés a la vuitena inferior del que anomenaven tenora. El primer d'aquests nous instruments, que vaig qualificar baríton, va arribar a ser realitat. El seu resultat fou magnífic i els barcelonins el van poder sentir sonar a la plaça de Sant Jaume a motiu d'una audició de sardanes que la banda municipal va celebrar en una ballada de primavera de l'any 1931 o 32. És probable que aquest concert que ell diu que fos realment el de 22 d'abril de 1930, el que veuen doncs, projectat al programa a l'esquerra, on es va celebrar un gran concert de sardanes doncs, que incloia alguns títols com La processó de Sant Bartomeu d'Antoni Català o Nupcial de Ricard Lamot de Grignon, que són particelles de barítona doncs, que s'han conservat en el fons de la banda municipal de Barcelona. En la mateixa conferència, celebrada el 1948, Joan Lamot de Grignon va proposar una plantilla ideal per equilibrar la sonoritat de la cobla, que en aquesta plantilla s'incloia doncs, la barítona, una xirimia baix i un saxhorn baix. Així, al cap de 20 anys, Lamot creu que aquesta pot ser una solució per a la cobla, una proposta que sumava doncs, aquell conjunt de propostes que s'havien generat durant la dècada de 1920. Aquí tothom hi deia la seva, no? Garreta deia que era partidari d'incloure dos trombons a la cobla. Nicolau i Toldrà deien que es necessitava un baix de metall. Morera veia bé de col·locar-hi una tuba, però alhora veia que era poc pràctic pel pizzicato. Cadascú hi deia la seva. Tanmateix, tot fa pensar que la barítona va néixer amb l'objectiu, bàsicament, d'ampliar, no, en el seu moment, aquesta paleta de colors sonors de la banda municipal, no pas de la cobla. De fet, doncs, no tenim cap constància que fes cap actuació la barítona amb cap cobla, ni abans de la guerra ni després. No? Sí, voldria... Ah, no, passa enrere. Sí. Aquí? No, aquí. Volia explicar només una mica el que sabem de la Casa Jiménez. Era un negoci de venda i reparació d'instruments a Josep Jiménez Carrión, que era un clarinetista de la banda municipal a partir del 1917. I el 1917 també va obrir una botiga al carrer Sant Antoni Abat, 2527, que ara és una fruita de... una botiga de fruita i verdura. Abans de mudar-se a Rambles Flors. Sabem que subministrava la banda municipal i l'orquestra Pau Casals i feia també reparacions d'instruments per la banda municipal. Ara bé, res indica que realment fos capaç de construir instruments, també. L'únic indici que en tenim és proper de Jordi Puerto, que explicava que possiblement Jiménez i Montserrat ajudessin Josep Colla a construir la seva tenora metàl·lica. Pensem doncs, que és molt més probable que la barítona fos construïda per Rampone.
Passem, doncs, a la barítona, que veurem en un moment. Toca en fa, com un tiple, toca una octava per sota del tiple i està afinada a 440 Hz. No està feta de ginjoler, tal com és costum, possiblement perquè Rampone o no utilitzava aquesta fusta o aquest instrument era simplement un prototip. Les claus tapades també recorden, per exemple, un saxòfon. Cal dir que aquesta barítona, ja ho veuran, està en un estat de conservació excel·lent, ho diu tothom, ens indica que potser no es va arribar a tocar massa. Pensem que probablement només va estar en actiu uns quants anys i, en tot cas, de moment, les úniques actuacions que tenim documentades són l'assaig a Manuel de Falla i el concert a la plaça de Sant Jaume. Seguim buscant. Només podem especular sobre la raó per la qual la barítona va tenir tan poc èxit o es va tocar tan poc, ja que sembla que només se'n va construir una sola. Pensem que potser el resultat tècnic i sonor no va ser a l'esperat. De fet, l'any 29, Joan Lamot de Grignon, com potser ja ho han sentit, va prometre també un bajo, que tot i iniciar el seu procés de construcció, no es va arribar a provar mai aquest instrument. Explica l'any 48 que va haver-hi un imprevist, que no explica quin, que ho va impedir. Evidentment, també és una època molt complicada i anem cap a la guerra i això probablement també és un motiu. Ens queden moltes preguntes obertes, tal com qui va dissenyar aquesta barítona, finalment? Qui la va finançar, aquesta barítona? Per què Rampone va estar d'acord en construir aquest instrument? Per què no se'n van construir més i per què no es va arribar a culminar el procés del baix? I per què tampoc van tenir molt d'èxit els altres instruments perfeccionats de Rampone? Queden ahir moltes preguntes. Ara voldríem invitar en Jaume Nonell a venir a explicar la descoberta de la barítona. Bona tarda. Aquesta descoberta que deia la Núria pot ser, a alguns no els sorprendrà perquè són els protagonistes, però no és fruit de cap recerca. O sigui, fins ara l'Albert, la Núria, han explicat recerques doncs, de la copla, de Falla, de tal, i dels instruments, Oxford... No. Això va ser una autèntica casualitat. Així, s'ha de ser honest, eh? Vull dir, jo no estava investigant absolutament res de la barítona ni res que s'hi assembli. Us ho explico ràpidament, eh? Sí, les coses són així. Les recerques donen aquestes sorpreses, eh? Jo estava a un arxiu comarcal de Montblanc, l'arxiu de la Conca de Barberà, i buscant material per un treball que estava fent d'una noia que havia tocat el flabiol amb una copla als anys 40, de les tres úniques dones que hi han documentades que han tocat en copla abans de 1975, només n'hi ha tres de documentades, una d'elles era la Joana Massers, jo estava buscant material d'aquesta noia a l'arxiu de Montblanc perquè el seu home venia d'allà, estava allà, i jo estava xerrant amb l'administrativa, no? L'administrativa, sí, de l'arxiu, va, donaré aquest padró, donaré aquest altre, què li fa falta, estava xerrant, i passa una senyora, va a l'estanteria del costat, agafa un llibre, se'l posa sota el braç, i ja, vostè, que bé, no, jo vinc això d'aquesta senyora, aquest músic, mira, ara estic inventariant un fons d'un músic d'aquí, que es deia Maceres, i però no sé pas massa qui és, i agafo aquest llibre i a veure si m'orienta. Dic, ah, sí, aquest llibre, sí, doncs, saps qui ha fet el pròleg d'aquest llibre? Doncs jo. És un llibre excel·lent, per cert, de la Núria Medrano, parlant dels músics de la Conca de Barberà, excel·lents, dos llibres. Jo vaig fer el pròleg d'un, aquí vam entrar en conversa, bueno, i ja està. I quan ens despedim, allà fora, ens despedim amb la Lali, es diu Lali, que està aquí present, la Lali diu, és que parla de músics i tal, i vostè què fa, i què tal, i què qual, i diu, doncs el meu marit, l'avi del meu marit, era músic de la Bisbal, dic, ah, doncs, músic de la Bisbal, però de quina Bisbal? Perquè, esclar, jo estic a Montblanc, i la Bisbal d'Empordà, o la Bisbal del Penedès, o quina Bisbal? Diu, no, diu, d'allà, de Girona.
Ja, pues, i com es deia? Diu, Renard, clar, ep, rum, pum, obres les orelles, diu, sí, i tal, i explico, i tal, i diu, sí, sí, però el que en sap d'això és la Isabel, la germana, no? Ah, i va, aquí em va donar els telèfons, intercanviem els telèfons, i un dia truco a la Isabel, que està aquí present, eh? I, bueno, mira, jo sóc tal i estic amb això i m'han dit que vostè és neta d'en Renard, sí, sí, i tal, i sí, guardem tota la documentació de l'avi i tal, i l'instrument, dic, ah, aquest instrument, oi? Dic, com, i quin instrument tenen? La tenora o tible o què tenen? Diu, no, és molt raro. Ah, segona, molt raro. Quan et diu és molt raro, ja comencem a anar bé, no? Però com és de raro? Diu, no, diu, és com un saxofon, però no és un saxofon, una tenora no és una tenora, ni un clarinet. Diu, no sé, té una forma molt rara, d'una campana grossa. I passa'm una foto. Al cap d'una estona, avui dia aquestes tecnologies ho permeten, em passa una foto. Diu, home, però això, Isabel, si això és la barítona, això és la barítona. Diu, ah, doncs, no sé, si ho dius, diu, deu ser veritat. I aquí va ser quan vam... Aquesta va ser... exactament la seqüència de com vam descobrir la barítona. O sigui, res, cap, tot això que han explicat, cap procés d'investigació. No, una casualitat, però aquestes casualitats que es produeixen quan fas recerques in situ sobre el terreny, parlant amb la gent, remenant, i tens coneixements d'aquí i d'allà. Sí? Casualitats, però... diguem-ne buscades, eh? Si no, no haguéssim sabut mai que hi havia aquesta barítona i la vam trobar per casualitat. Després ja a partir d'aquí vam anar-hi amb l'Albert un dia, molt amables tots ells, ens la van ensenyar, a part, pues, la resta de documentació del que tenen sobre en Robert, i després vam anar-hi amb en Pau, no? Amb en Pau, que la va fer sonar, això ja ho han explicat. Pues aquest va ser el procés, eh? O sigui, no em penjo cap medalla de gran investigador, sinó de... Bueno, pues que va ser una troballa autènticament casual. No sé si abans de fer el canvi algú té algun dubte i podem resoldre, perquè marxarem de la tribuna i vindrà altra gent. No sé si algú té algun dubte del que haguem dit o... Sí, aquest és el prototip de l'Institut d'Estudis Catalans. Té el pavelló recte, no per considerar-lo més adequat, sinó per la facilitat dels càlculs. El gran pas a fer era el disseny científic d'un instrument totalment nou, que havia de formar part de la família de les xeremies de la cobla. No teníem cap instrument de partida. Sabíem que havia existit la barítona dels anys 20, però se n'havia ben perdut la pista. Veiem els dos procediments de disseny, l'artesanal, que és el clàssic, i el científic. En el disseny artesanal, el prototip és real i una modificació local del perfil o d'un forat d'una nota afecta totes les altres notes. I això porta a haver de fer un procés iteratiu costós en temps i diners. En els instruments de l'orquestra, l'exigència dels músics i l'habilitat dels constructors, junt amb el fet que se n'han construït grans quantitats, ha fet que s'arribés a un grau de perfeccionament difícilment superable. Però aquesta no és la situació dels instruments tradicionals, que se'n fan en molta menys quantitat. I aleshores la major part d'ells han quedat lluny del perfeccionament que es desitjaria. I en el cas de la cobla, que és freqüent que els intèrprets de les xeremies al mateix temps interpretin instruments clàssics en l'orquestra, troben manifestament la diferència entre l'instrument de l'orquestra i la qualitat de l'instrument tradicional. En el disseny de base científica no es fa servir un prototip real. Es fa servir un prototip virtual, que és el model matemàtic de l'instrument posat a dins de l'ordinador. I aleshores totes les modificacions a fer es consideren alhora.
i això permet fer drecera. No és que amb un primer prototip ja es resolgui, perquè sempre en els models matemàtics hi ha errors, petits errors de model, però amb uns pocs intents ja s'aconsegueix allò que es buscava. Aquesta és la gran diferència amb el disseny artesanal. Quan es fa un instrument nou, i era el cas en què ens trobàvem a l'hora de fer la barítona, la gran incertesa és que hi hagi una acceptació inicial per part dels instrumentistes. Si aquesta hi és, els propis instrumentistes ja fan evolucionar l'instrument fins a arribar a l'instrument definitiu. Així doncs, cal posar en l'ordinador unes previsions de característiques musicals, preveure un prototip zero, i a partir d'aquí que l'ordinador vagi fent càlculs fins que trobi realment un prototip que verifica les previsions de les característiques musicals desitjades. I aleshores cal que aquest instrument sigui acceptat. I aquest és el gran repte. Pel que fa als elements de valoració per l'acceptació del nou instrument, potser en Jordi Campos, que és instrumentista, us pugui afinar més. Doncs sí, cal que, com veieu, que tingui la mateixa veu, doncs que sigui un timbre identificable amb la família d'instruments, no? En aquest cas, doncs, en el tiple i la tenora, que tot i ser instruments de la mateixa família, són diferents en conicitat i el timbre no és exactament el mateix, però sí que els identifiquem. Doncs, en el cas de la barítona, calia apropar-nos a aquest timbre d'aquests instruments perquè fos acceptat. I la tessitura, bé, doncs, com ja hem comentat abans, la barítona és un tiple a l'octava baixa i afinada en fa. I la vam pensar igual, doncs, que en aquella època, i vam arribar a un instrument que té el mateix registre, la mateixa afinació, uh-huh. I pràcticament, bueno, coincideix amb moltes coses, amb l'instrument que en aquest moment desconeixíem. L'espontaneïtat, doncs això, clar, també és important que el disseny que havíem de fer ens donés una missió fàcil perquè poguéssim doncs iniciar bé el so de l'instrument i després també que es mantingués i que tingués un marge dinàmic ampli, que vol dir que poguéssim tocar doncs, des de molt fluix, piano, el màxim de fort possible, perquè estem doncs, fent un instrument de la família de la tenora i el tiple, que són instruments molt potents i també amb molt marge dinàmic, amb molta varietat, no? de potència. No? Doncs aquest aspecte era molt important i això és el que havíem de pretendre. En el cas de l'afinació, si continues tu, jo aquí. Marge dinàmic? Sí. Per mi... Sí, a propòsit de que l'instrument parli amb la mateixa veu que els altres de la família, la Motte de Grignon, al no tenir una barítona i desitjar posar un instrument d'aquesta tessitura, va aconseguir del Museu d'Instruments Musicals un sarrusòfon que tenia doble canya, era cònic i tenia la mateixa tessitura que es buscava a la barítona. Però la veu va resultar tan diferent que els músics la van rebutjar des del primer moment i va quedar, doncs, no resol el problema fins que va arribar l'altra barítona. Sí, per fer el model científic d'un instrument cal saber com funciona. I tots els instruments de vent són autooxidats. Què vol dir? Que hi ha... Perdó. Que hi ha una font d'energia, hi ha un sistema vibratori, i és la pròpia vibració del sistema vibratori que, per mitjà de l'anomenat mecanisme d'autooxidació, controla l'entrada d'energia en el sistema. En el cas concret de les xeremies, la font d'energia és la bufera de l'instrumentista. El sistema vibratori és la columna d'aire interior de l'instrument. I a dins de l'instrument hi ha so que va per avall
i reflexions en els forats oberts i en el final de l'instrument que van per munt. I és el so que va per munt que arriba a la canya i en controla el moviment. Aquest és el funcionament d'aquests instruments. És a dir, la canya és controlada per les pròpies vibracions de la columna d'aire. Així doncs, tenim que en la tenora hi ha una columna d'aire amb un perfil interior que és l'element fonamental. D'aquest perfil en depèn la veu que tindrà l'instrument. De tal manera que aquí és allà on es juga tot el disseny. L'instrument té un forat obert, l'extrem de baix és obert, i pot tenir forats tapats i forats oberts. Si la canya es tanca, i és una de les coses que fan les canyes de les xeremies, s'origina una depressió, perquè hi havia aire que entrava, tanques i es produeix una depressió just darrere la canya. Aquesta depressió tira per avall fins a arribar poc més avall del primer forat obert. I allí reflecteix i tira amunt. I en reflectir-se, canvia de signe, s'afableix i s'escampa. Però sobretot canvia de signe, de tal manera que si el que baixava era una depressió, el que puja és una sobrepressió. Què farà aquesta sobrepressió quan arribi a la canya? Obrir-la. I doncs, però resulta que en les xeremies, cada cop que arriba un eco d'aquests a la canya tanca i torna a produir una depressió. Com és possible que si el que arriba a l'obra resulta que la canya es tanqui? I hi ha un aliat molt eficaç per aquesta circumstància, que és el de les depressions amb passos estrets. Si en una conducció hi ha un pas estret, allà es produeix una depressió. Si les parets són flexibles, aquesta depressió tendeix a tancar més el pas. I fins i tot el podria tancar del tot. Aleshores deixa d'haver-hi depressió, s'obre altre cop la conducció, torna a passar aire, cada cop més de pressa torna a crear la depressió i torna a repetir-se el procés. Les canyes són les que estableixen passos estrets flexibles i que originen doncs, aquestes depressions. Aquestes són febles en el règim no batent del clarinet. Són més apreciables en els saxòfons, intenses en l'oboè, que ja juga amb doble canya, i decisives en el cas de les xeremies de la cobla. Tant és així que són capaces de tancar la canya sense necessitat que hi hagi tota la columna d'aire a continuació de la canya. Just pel fet de bufar en la canya, que està just posada en el tudell, ja són capaces d'obrir i tancar. Aquest moviment de la canya és el que s'anomena rogall, que és un so ronc i fosc que fa la canya sense l'instrument i que fan servir els instrumentistes per provar la qualitat de la canya. És a dir, la predisposició que tenen aquelles canyes a obrir i tancar per causa del cabal que passi per dins. Si pot ser. El so és ronc perquè no hi ha la columna d'aire que li que faci de marcapassos. I aleshores, mira, van tancant i obrint una mica com poden. Però si la canya és capaç de fer el rogall, quan s'hi posi la columna d'aire al darrere, els ecos que li arriben de l'instrument fan de marcapassos i fan que el so aleshores tingui un to. Si mirem amb deteniment el so d'un d'aquests instruments d'una xeremia, en aquest cas concret una tenora, posant un micròfon pràcticament a dins de la canya, no ben bé dins de la canya perquè es faria molt bé, però sí just en el tudell, que és allà on ella està fixada, veuríem que en l'atac d'una nota, primer hi ha una primera sobrepressió de quan l'instrumentista comença a bufar. Però, com que això obre la canya, passa més aire, crea una depressió i es comença a tancar. Arriba la reflexió en forma de sobrepressió, que va seguida d'una altra depressió, i fins que, al cap de pocs ecos d'anada i tornada, ja la canya tanca completament i produeix una depressió forta després del tancament. Si el so ara es manté, doncs va anant i venint, entra en joc les ressonàncies de la columna d'aire, però
s'acaba establint una nota mantinguda en la qual veiem la reflexió principal que ocasiona l'obertura de la canya. Tot seguit el tancament brusc de la canya, que va seguit d'una depressió de després del tancament. I això es va repetint i, si tot va bé, el període d'aquests moviments i el període d'aquests ha de ser el mateix. Si tot va bé, l'afinació en l'atac correspon a l'afinació de la nota mantinguda. En alguns casos això no és ben així i això provoca greus problemes a l'instrumentista que ha de forçar l'atac de tal manera que la freqüència sigui la de la nota, etc. Això ho sabeu més els músics. Així doncs, en el disseny geomètric, que és el que havíem de fer, bàsicament de dir quina geometria ha de tenir la barítona, el punt més delicat era trobar el perfil intern. Perquè d'ella en depèn el timbre, el marge dinàmic, l'estabilitat del so mantingut, és a dir, la veu, totes les característiques que busquen els instrumentistes. Una vegada el perfil funciona bé, posar els forats determinant la seva posició, diàmetre i alçària, sempre és factible. És un problema que sempre té solució. L'element que no té cap solució encara avui dia en el disseny científic és el de les canyes, a causa de la seva petita dimensió i del caràcter molt anisotròpic del material que constitueix la canya. Per aquest motiu vàrem haver de recórrer al disseny artesà i ens les va fer en Francesc Benítez, gran expert en fer dobles canyes. Ara bé, cal entendre que ja fora interessant ficar-se de ple en el tema de les canyes, perquè d'elles en depèn el gran atractiu musical del so d'aquests instruments. El requisit perquè un atac sigui afinat, què cal? Doncs, veiem, que després del tancament, que anirà tub avall fins poc més avall del primer forat obert, i allí s'originarà la reflexió principal, que serà una sobrepressió, que quan aquesta arribi a la canya l'obrirà, la canya en obrir-se deixarà passar més aire que tendirà a tancar-la i l'acabarà tancant del cop del tot fins a produir una nova depressió, doncs que tot aquest temps d'anada, tornada i el procés d'obertura i tancament de la canya, que tot el temps implicat sigui justament un període de la nota. Si es compleix això, els atacs són afinats. I aquest és un dels procediments de càlcul que teníem, calcular el temps que trigava anar baix i, sortosament, el temps de la canya des que s'obre fins que es tanca en pràcticament totes les de la xeremia és d'1,1 mil·lisegon. En el cas de la tenora era d'1 mil·lisegon. Ara, no només hi ha l'atac, hi ha les notes mantingudes, que també han d'estar afinades. Doncs com que si en una xeremia, amb uns certs forats oberts i uns altres tancats, posem un èmbol just al començament i aquest èmbol té moviment sinusoidal i aquest moviment sinusoidal el fem de freqüència variable, anant creixent, bo i mantenint que la velocitat màxima sigui sempre la mateixa, veuríem que amb un micròfon posat prop del lloc de la canya, la pressió va augmentant fins a arribar a un màxim i després baixa fins cap a un mínim. Aquest màxim és la primera ressonància. La columna d'aire es comporta, en certa manera, com un gronxador. I en aquesta primera ressonància, tot l'aire va fora, tot l'aire va dins, tot va fora, tot va dins. Més endavant, una freqüència pràcticament el doble a l'anterior, si el tub és aproximadament cònic, hi ha una altra ressonància en la qual ja també és com un gronxador, però ja és més complicada la distribució de moviments. Hi ha mitja columna que va fora, és a dir, s'allunya cap enfora, s'allunya cap endins, etc. I així van apareguent ressonàncies diverses, la tercera, la quarta, que tenen freqüències per als tubs cònics o aproximadament cònics, doncs la segona era el doble, la tercera és triple, la quarta és quatre vegades. El joc que juguen aquestes ressonàncies en el funcionament de l'instrument, qui millor ens ho pot explicar és el Jordi Campos, primer, perquè va fer tots els càlculs d'aquestes ressonàncies, i segona, doncs, perquè toca els instruments. Tu mateix. Bé, doncs, la primera ressonància és el que diem el so fonamental, el que dona el to de la nota, i
en aquesta ressonància primera, per cada una de les notes, doncs és la que permet posar, dimensionar el forat i col·locar-lo més amunt o més avall en el tub perquè trobem aquella nota que estem pretenent, que estem buscant. I en el cas de la segona, doncs què passa amb els instruments de vent fusta? Doncs que obrim un foradet petit, que és el forat de registre, doncs bastant a prop de l'embocadura, bastant a prop del tudell, i això disminueix, o sigui, atenua la primera ressonància i fa que la segona ressonància tingui un nivell més alt, en la qual cosa doncs, ens permet trobar l'octava alta. No? Quan obrim el forat de registre, trobem l'octava d'aquella nota que hem calculat, bueno, que estàvem tocant, per exemple, amb els instruments reals passa exactament així. No? I en el model doncs, també ho fèiem així. Doncs, observàvem primer la primera ressonància, trobàvem la nota del registre greu i després vèiem què passava amb el forat de registre. En el cas de la barítona hi ha dos forats de registre, com amb la majoria de tenores, bueno, ara hi ha algunes que ja en tenen tres, però bé, hi ha dos forats de registre que afecten doncs, el primer per unes quantes notes, a partir del re, mi, fa, i després a partir del sol ja obrim el segon forat de registre. I la resta de ressonàncies, tercera, quarta, etc., doncs, enriqueixen el timbre, col·laboren amb que el so sigui estable i que l'emissió de l'instrument doncs, sigui agradable. I també, doncs, en certa manera doncs, permeten fer els pinyols, aquelles notes altes, doncs, en què és, amb una combinació de forats oberts i tancats, doncs, se selecciona algun d'aquests harmònics aguts, que evidentment amb una canya doble doncs, hi ha molta riquesa d'harmònics i a la selecció que fem doncs, en combinació de forats oberts i tancats s'accentua doncs, alguna d'aquestes ressonàncies i permet fer notes ja fora del segon registre. Quan ja hem acabat, hem fet la segona escala amb els forats de registre, doncs fem aquestes notes sobreagudes. Això en quant a ressonàncies. Perfecte. Bé, sí, aquí veieu doncs, el que us explicava abans en Joaquim, aquell èmbol, que el podeu veure aquí, això és un sistema de mesura que vam implementar doncs, amb en Sergi Soler, acústic col·laborador del projecte. Aquí veieu l'altaveu i després un tub de metacrilat on ja havia tres micròfons disposats que captaven, doncs, feien la captació del so que produïa l'altaveu. L'altaveu produïa un escombrat de freqüències, és a dir, produïa un to des de la nota més greu fins a la nota més aguda, bueno, fins als 20.000 Hz, tot el marge auditiu, per observar doncs, quina captació de pressió tenien els micròfons. El fet de que fossin tres micròfons també era una evolució perquè permetia doncs, millorar les zones en què el senyal doncs, no té gaire qualitat perquè hi ha cancel·lacions. A vegades, quan en aquest recorregut d'anada i tornada del so de la pressió doncs, al llarg del tub, doncs, es produeixen cancel·lacions, perquè un senyal arriba en pressió i a la vegada et pots trobar doncs, la reflexió que l'atenua. No? I aquests tres micròfons doncs, permetien trobar la impedància que buscàvem, les ressonàncies que buscàvem, per cada una de les notes. Llavors, doncs, ja em veieu a mi tapant els forats, i ho anàvem fent doncs, per cada una de les notes de l'instrument i en Sergi doncs, que estava doncs, amb l'ordinador que tenia doncs, aquests micròfons connectats i el programa de mesura doncs, per obtenir aquestes ressonàncies per totes les notes del prototip. No? Doncs aquesta és la primera tenora, em penso, el primer prototip de tenora que es va fer i bé, i a partir d'aquí cada un dels prototips el passàvem per la mesura, pel sistema de mesura, per després millorar doncs, la predicció que fèiem per ajustar doncs, el disseny del següent prototip i encertar-lo més. I que amb això corregíem el model matemàtic. Així doncs, l'estratègia que ens vàrem plantejar per al disseny de la barítona, primer, vam concretar els trets més característics del disseny,
com són la tessitura i afinació, la conicitat i previsions del tudell i pavelló i alguns aspectes ergonòmics. Amb tot això, el càlcul del perfil interior era l'element més decisiu, perquè deien depèn la veu de l'instrument. L'opció presa va ser similar a la de la tenora, que és un tram cònic seguit d'un pavelló. Aquest tram cònic el vàrem fer d'una conicitat ja diferent del de la tenora, seguint més o menys la gradació que hi ha de tible a tenora a barítona, i també inspirant-nos certament en els canvis de conicitat en els instruments equivalents de l'orquestra. Aleshores, per tant, l'opció era tram cònic i un pavelló a optimitzar, i el procediment per optimitzar aquest pavelló va ser un algoritme genètic, que era tota una novetat que havíem estrenat en el projecte previ de millora de la tenora. Pel que fa a la posició i mida dels forats, vàrem tenir dues opcions. El càlcul de les freqüències de ressonància és molt precís, permet afinar dècimes de hertz. Ara bé, cal saber les desviacions de les freqüències de ressonància respecte a les freqüències de les notes. Si aquesta discrepància o aquesta diferència és massa gran, comencen a haver-hi massa incerteses i aleshores pot anar millor calcular l'afinació per a l'atac, que es basa en estudiar temporalment com el so baixa avall, com es reflecteix en les discontinuïtats que hi ha, com són els forats oberts, com torna amunt. Aquest és un càlcul més conflictiu, potser no tan precís com l'altre, però si les discrepàncies entre les freqüències de ressonància i les notes són massa grans, pot anar millor aquest mètode, que és dir, escolta, ona que baixa, ona que puja, fa la feina que ha de fer amb la canya i veiem quina freqüència té. Per tant, vàrem anar fent servir els dos procediments. I això ens va portar al prototip 1, que primer es va provar sense forats per fer una comprovació fonamentalment del perfil, fent sonar la nota més greu i la seva octava. Després es varen fer els forats i es va provar aquest prototip primer amb tots els forats. I la conclusió més favorable que vàrem obtenir és que el perfil interior el podíem donar per definitiu. Canviar el perfil interior és un problema, perquè s'han de dissenyar uns nous mandrins que s'han de fer i això té un cost en temps i diners molt gran. Doncs amb el primer perfil que vam obtenir ja el vam poder donar per definitiu. I aleshores l'ajust dels forats va portar a fer un prototip segon i tercer. El perfil interior optimitzat, no, aquí no em voldria allargar, era inicialment una part cònica i després una part de pavelló definit per un spline cúbic, que és una corba controlada per aquests dos punts P1 i P2 que es mouen sobre un parell de rectes i que determinen la forma concreta del pavelló. Totes les mides posades en blau eren paràmetres fixats ja prèviament en el projecte, i el procés d'optimització el que havia de fer era optimitzar les dimensions dibuixades en vermell, que eren els paràmetres de disseny. I l'algoritme genètic emprat partia de la següent opció. S'agafen d'entrada un parell de perfils que juguen el paper de pares originals. És a dir, seria l'Adam i Eva del perfil de la barítona. Aleshores, l'algoritme genètic el que fa és generar una primera generació amb els pares, que són els que li hem donat, els fills, uns mutants i uns forasters, tots ells buscats en determinats criteris. I aleshores, entre tota aquesta col·lecció d'aquesta primera generació, es trien els dos millors perfils. Amb quin criteri? Els dos que porten a una mínima inharmonicitat entre les freqüències segona i tercera, perquè el que està en joc és que hi hagi harmonia entre les freqüències de ressonància. Amb aquests dos millors es torna a repetir el joc, i es va fent fins que ja es veu que no cal seguir repetint més, perquè ja sempre van sortint els mateixos dos millors. Aleshores, és que ja s'ha arribat en el perfil òptim, que és el que vam agafar i que ens va resultar, doncs, perfectament bé.
Què hem obtingut finalment? Doncs vam obtenir el prototip de l'IEC, que va ser ben acceptat. I aquest prototip ja va fent camí, com pertoca en els nous instruments, de mà dels instrumentistes. I aquí veieu a la dreta la barítona d'en Jordi Campos, que allà us pots comentar quins són els canvis fets i les millores obtingudes. Molt bé. Sí, doncs aquest prototip de l'IEC ja el 2013 va sonar doncs, amb una formació de cambra, amb un septet, i en aquella ocasió el tocava en Jordi Figaró, i érem barítona, tenora, tiple i també bateria i contrabaix. No? Després, al cap d'uns mesos, jo mateix el vaig tocar doncs, amb l'orquestra de l'Empordà, l'orquestra de cambra, aquest prototip amb la campana recta, i clar, veiem que realment jo tampoc no sóc molt alt, la campana quasi em tocava a terra, no? Llavors, doncs, havíem de pensar una altra fórmula perquè el so també es projectés i no fos sinó una reflexió del terra, sinó que fos un so que tirés endavant, no? Llavors, amb un amic clarinetista, doncs, li vaig demanar que em deixés la seva campana de clarinet baix i vaig començar doncs, a fer experiments allà i intentar acoplar-la d'alguna manera. I després, sort d'en Pau Oriols, que ja em va dir com ho havia de fer, i vam fer un tercer cos de fusta. Si us fixeu, en aquesta barítona ja amb la campana corbada, doncs hi ha la peça de dalt de fusta, la peça del mig, i hi ha una tercera peça, aquest trosset d'aquí baix, que ja permetia, doncs, aquest trosset d'aquí baix, que hi ha una, es veu la clau, doncs permetia acoplar aquesta campana i arribar doncs, a la nota greu que volíem, que era el fa sostingut el fa sostingut 2, que sona un si 1. Com que està afinat en fa, doncs, sona un si 1. I d'aquesta manera doncs, vam poder fer aquest canvi, aquesta evolució, projectant el so més endavant. Després també aquesta barítona tenia el tudell doncs, amb un angle així obliqu i llavors passava que el so anava més aviat amunt. I llavors l'última modificació ja ha sigut torçar una miqueta més el tudell perquè la campana miri una mica més endavant. Perquè ja sabem que a la cobla doncs, la barítona quan hi intervé conviu amb la tenor i el tible que són totalment frontals, els fiscorns, les trompetes, tot mira endavant. Tots els instruments. I llavors doncs, la barítona també necessita una mica això, perquè si no es queda amb un so molt més difús, no? Com podria ser una trompa. Bueno, salvant les distàncies, però allò que el fet que la campana no miri al públic, no miri endavant, doncs canvia bastant la percepció. I entre el 2014, que ja vam començar a fer aquests canvis, i l'any 2017 ja doncs, en Pau i en Sibila doncs, van fer aquesta barítona de Bonaire ja feta amb ginjoler. Perquè també cal dir que aquest prototip, com que era un prototip, doncs es va fer amb fusta de perera, una fusta més tova, més porosa, oi que sí, Pau? Sí. I llavors, doncs clar, també la ressonància i el timbre va millorar, treu més potència i té una miqueta més de brillantor en aquest nou instrument, que ja és el meu propi instrument. No? I el prototip de l'IEC, doncs, l'avantatge, o diguéssim, el fet de tenir-ne dos ha propiciat que estigui a l'ESMUC, l'institut va cedir a l'ESMUC, i allà doncs, cada any doncs, intervé en un grup de cambra en què alumnes de tenora o de tiple doncs, poden tocar aquest instrument i formen un grup, doncs, tiple, flabiol, tenores i barítona, per exemple. No? Depèn una mica de la plantilla d'alumnes que hi ha en cada moment i fan una assignatura de cambra. O sigui que ja en teníem dues i ara ja en tenim tres. La gran sorpresa de trobar aquesta barítona de l'any 29. I ara ja només ens queda escoltar el so de les dues barítones. La barítona Casa Jiménez dels anys 20 del segle passat i la barítona Bonaire, model IEC, del 2014, que era d'en Jordi Campos. Començaré fent un parell de melodies amb un instrument i amb l'altre, perquè així es vegi una mica com sona cadascun. Bé, aquesta és la de l'any 29.
Sí, clar. Clar, aquest instrument l'he tocat poc més d'una hora i aquest fa 10 anys que el tinc i li vaig passant hores, moltes hores. Sí, sí, sí. I en el registre agut doncs, també funciona molt bé. Ara haig de tornar a canviar. Faig el revés, faig el revés. No cal saber la història i ja està. No? Sí, a la banda municipal hi havia un sarrusòfon contrabaix en si bemoll que feia el paper de contrafagot, yeah. I no sabia que previ a la construcció de la barítona hi hagués hagut algun experiment amb un sarrusòfon, se suposa, de prototip més, de tipus, sí. Més, de tipus més agut. Sí, a mi em va arribar del Museu d'Instruments de Música i em van dir aquest sarrusòfon el vam fer servir i me'l digui sí, però van dir que no tenia la veu dels instruments de les xeremies de la cobla i no va tirar endavant. Ja. Va ser un comentari que em varen fer... Sobre el propi instrument. Sí, I era un instrument molt gros, era el sarrusòfon contrabaix, aquest que havia nascut a la, la banda. No devia ser el contrabaix, devia ser un sarrusòfon que tenia la tessitura de la barítona i, per tant, havia de tenir unes mides molt semblants a les de la barítona. Sí, perquè en principi el sarrusòfon era una gran família com la del saxòfon. Sí, exacte. Sí. Més o menys amb inventes tan paral·lels. La mida adequada, però la veu era massa diferent. Ja. Sí, sí, certament el saxòfon és un instrument que va tenir una vida molt curta. Ja. No a la banda municipal, a tot arreu. Sí, com el saxòfon doncs, va triomfar, el saxòfon va ser un instrument que no va tenir èxit. El que no sabia és que hi hagués hagut aquesta temptativa d'utilitzar-lo com a baix de xirimies. Sí, exacte. Hi ha algun altre... Sí. Sí. La primera seria, escoltant ara, tenia la sensació que l'afinació dels dos instruments, o diguem, el control de l'afinació dels dos instruments, era molt diferent. M'ha donat aquesta sensació, potser. Hi ha també el timbre completament diferent. Això d'on vindria? O si és així, potser, aquesta percepció que he tingut de fora. No? Bé, no... Em creu haver donat aquesta idea. Doncs. No. El que passa és que, clar, canviar d'un instrument a l'altre així en segons és difícil d'acostumar-te, no? I d'encertar-ho. Però més que res per la pressió que dones i tot plegat. El tub és molt més tancat. El tub de la barítona moderna, la barítona del IEC, és més tancat i no és tan... L'altre, clar, l'altre és més cònic. Més i això té una influència, entenc, d'això. Això influencia en com sona. I després també, clar, pot presentar una miqueta més d'impedància o de resistència a l'hora de tocar. No? Però, per altra banda, també, clar, té una miqueta més de potència i de brillantor. Llavors, clar, també necessitem potència i necessitem brillantor pel món en què ens movem. No? És a dir, que sí que el so... Penso que és prou semblant, el que passa és que, clar, dintre de la cobla o al costat de tenores i tibles, doncs la barítona ha d'expandir-se, no? I això és el que hem intentat aquests anys des del prototip
fins a aquest instrument, no? I bueno, potser encara no hem fet l'últim, el pas definitiu, bueno, però estem amb aquestes. Super. I l'altra pregunta, a veure, comparant les dues barítones, veient la diferència de campana tan important i el comentari que havies fet de que la campana recta és fàcil o prou fàcil de calcular i que la corbada no, aquest procés d'adaptar la campana corbada com ha sigut? O sigui, és una campana preexistent potser? És una... Això ha sigut sort. Sort. Totalment. És una campana Selmer de clarinet baix. Selmer de clarinet baix, directament. Sí. I llavors vam tenir la sort que va coincidir pràcticament el diàmetre que nosaltres esperàvem, doncs en res, en qüestió de mil·límetres, era el diàmetre que necessitàvem. Si no, hauria, o sigui, generar un pavelló nou com vam fer als anys 20 per fer aquest instrument, aquesta barítona, fer un pavelló corbat, bueno, era un projecte molt costós, molt. I a part que tampoc no teníem idea de què necessitaríem. I aquest pavelló ens ha funcionat, ha funcionat bé. Després doncs, vam mirar de fer alguns forats i permet fer aquest fa sostingut greu, un siu real, i després també hi ha forats que no es poden, encara no hi ha claus, s'hi podríem posar, però que permet fer un si bemoll U real, diguéssim, un si bemoll U. Vull dir que ja és un registre prou greu, no? I funciona. Gràcies. Hi ha alguna altra pregunta? Doncs donem per acabat l'acte. Moltes gràcies per la vostra atenció.